cuina del mut, truita de carbassó, al forn. Engreixem una safata per anar al forn. La mantega ens anirà prou bé. Tallem una cebetena ben petita per sofregir-la una mica. També tallem les rodelles ben fines, un carbassó que sigui tendre. Depositem a la safata engreixada les rodelles de carbassó ben escampades. Mentre deixem que sofregeixi la ceba, anem a deixar els ous. Posem 3 ous en un bol, uns alls tendres, una mica de sal i un iogurt natural. Un cop la ceba està cuita, l'ajuntem amb el carbassó. Afegim els ous deixats a la safata. Taparem amb un paper de plata. Ho portarem al forn durant un quart d'hora a 180 graus. I abans d'acabar la cocció, hi posarem una mica de formatge ratllat per sobre. Tornarem al forn una estona per gratinar-ho per sobre. I ara que ho tenim gratinat, ja podem anar per emplatar. Quina truita més bona! Feta al forn i ha quedat ben rossa.